Bon dia a tots i gràcies per assistir un any més a la inauguració de l'exposició dels motius de Setmana Santa i de les miniatures. Ja estem, com aquell diu, posats en el camí de la Setmana Santa i queden pocs dies per entrar dins de lo que és la pròpia minita Setmana Santa. Un any més ja dic que estem aquí i podrem contemplar com totes les confradies han posat la simbologia de lo que representa cada confradia i és una mostra d'això, de simbolisme i al final també d'una mostra de lo que a cada confradia significa la Setmana Santa de Vinaròs i què vol representar en aquells objectes que estan dins o exposats en cada taula de cada pas. Una vegada també agrair a les autoritats aquí presents, a l'Església de Vinaròs, està mossèn Emilio i mossèn Carlos presents, que fan també possible que tot això pugui portar-se endavant i com no a les confradies que un any més estem presents perquè una festa d'interès turístic autonòmic sigui gaudida per tots els visitants que venen aquests dies a veure i a contemplar les meravelles que tenim a Vinaròs i que per molts anys se puguen conservar. Cedeixo la paraula a mossèn Emilio, que és el conciliari de la federació. Bé, doncs ja estem en Setmana Santa, ja fa dies que fem actes per començar, llançat paraules, ahir mateix vaig haver la conferència d'Helena Román sobre la Setmana Santa, aquesta tarda també tenim ja la presentació de la Passió de Castellvell del Camp, és a dir, tot l'ambient ja estem dins quasi, pràcticament. I aquesta exposició que fem cada any dels passos també és un molt concentrat que la gent que ve i la gent de Vinaròs pugui veure el que és la nostra Setmana Santa. Simplement, com vaig dir en la presentació del programa, invitar a tots a viure aquests dies tan importants i agrair a tots els que heu fet possible. L'Ajuntament, Junta de Confradies, també les parròquies, també fem el que podem i col·laborem en tot per poder-ho fer-ho el millor possible. Això, invitar la gent a vindre i a viure aquesta Setmana Santa que cada any és especial, Setmana Santa de 2026. I passo la paraula a la senyora alcaldessa. Moltes gràcies. Jo només dir que aquesta exposició que avui inaugurem és molt emotiva i a part que és molt significativa perquè és una mostra que posa de relleu la magnificència que tenim nosaltres de la Setmana Santa. Les nostres exposicions, sobretot la del Dijous Sant, tal qual com vaig dir en la presentació, és una de les més importants des de la província de Castelló a Tarragona. Però a més, el vindre també a aquesta exposició significa també posar en valor el que és la nostra Setmana Santa, posar també en valor el que té les vares de mando, el simbolisme que té cada confradia i a més és un pas de lo que representarà la magnificència de lo que és, tal qual com ha dit mossèn, el Dijous Sant i Divendres Sant, que és la màxima representativa de Vinaròs. La Setmana Santa està declarada d'interès turístic autonòmic. La veritat que l'any passat, mirant les dades, quan la regió de turisme els va donar, aquesta exposició va ser visitada per més de 5.000 persones, la qual posa de manifest la gran feina que està fent i tant els confrades com també l'Ajuntament per posar en valor la nostra Setmana Santa. I no res, i sobretot antes d'acabar vull agrair que tot això és possible gràcies a l'esforç desinteressat de les confradies, tal qual com ha dit, de l'Església, perquè des de llavors sense el vostre treball, sense la vostra dedicació, això no seria possible, de veritat, perquè són moltes hores, quan estem aquí, això és molt bonic i és preciós de visitar, però després hi ha moltes hores enterrades que no se veuen i que és el que dona magnificència a tots els actes que nosaltres programem des de l'Ajuntament de Vinaròs i també des de la confradia. No res, invitar a tota la gent que aquests dies que s'aprova a Vinaròs que no deixi de passar per aquest auditori perquè vulgui veure aquesta meravellosa miniatures que tenim aquí. I no res més. I unes bones Pasques i que xalessin tot i que sobretot el temps que ens acompanyi, que últimament mossèn ens fa les seues i que no ens plogue, que poguéssim fer l'exposició tal qual com si... Nosaltres no podrem fer res, perquè contra la climatologia no podrem fer res, però per almenys vostè demanem, resaré perquè no plogui. Vale, doncs dona per inaugurada l'exposició. Molt bé.
Vos podeu separar més, que si no, no sortiu los detrás. Veure, encara sortiu tots bé.